Aquests són dos dels 8 locals que el districte de Ciutat Vella traurà a concurs en breu. Formen part del projecte Baixos de Protecció Oficial, que vol fomentar l'activació econòmica aprofitant els locals públics buits que hi ha a Ciutat Vella. 5 dels locals estan ubicats al Raval i 3 al barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera. La superfície oscil·la entre els 30 i els 80 metres quadrats i es posarà un lloguer per sota del preu de mercat amb un període de 3 anys renovables o 5 anys renovables. Aquest programa prioritzarà les propostes relacionades amb el comerç de proximitat, que respecti els drets laborals i que proposin un tipus d'economia social i solidària. Iniciatives, negocis que fins ara estaven al districte i que han hagut de marxar moltes vegades pel tancament, per la pujada del preu del lloguer del local, que també es puguin presentar aquest programa i per tant també garantir que determinats negocis que són emblemàtics i que formen part del teixit associatiu, social dels nostres barris també s'hi puguin quedar. El programa s'inicia amb aquests 8 locals, però en una segona fase es posaran 6 més a concurs. Més endavant s'inclouran també baixos buits de titularitat privada. Està previst destinar una part a rehabilitar i a reformar aquells baixos que estiguin en mal estat, que moltes vegades això és el que propicia que els propietaris no el treguin al lloguer perquè no disposen dels diners per poder fer aquestes reformes, i també per l'adquisició, en cas que hi hagi bones oportunitats, per l'adquisició de baixos en aquelles zones on no en tenim cap. El districte destinarà a aquest projecte 1,3 milions d'euros, que serviran per potenciar l'activitat econòmica tant de nous negocis com d'altres ja existents.